La seu del Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles, el TIN, ha acollit aquest divendres la formalització i signatura de la doble donació del fons professional de l'arquitecte banyolí Jeroni Moner al mateix Centre d'Estudis Comarcals i a l'Arxiu Històric de la Demarcació de Girona del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. La donació del fons es produeix 2 anys després de la mort de Jeroni Moner, un fet que ha facilitat que sigui un fons pràcticament complet. Aquest es compon de documentació personal, com ara correspondència o fotografies, i documentació professional, entre la que s'hi troben plànols, maquetes, documentació administrativa i reportatges fotogràfics relatius a projectes. La majoria d'ella és original i compta també amb nombrosos croquis, dibuixos i apunts de treball de gran valor que permeten tenir una visió molt àmplia i veraç de la seva metodologia i processos de treball. La presidenta del Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles, Roser Masgrau, explicava el repartiment que s'ha fet de tot aquest fons i avançava que la documentació que s'ha donat a l'entitat que ella presideix es dipositarà en el futur a l'Arxiu Històric Comarcal. El gruix ha passat al Col·legi d'Arquitectes perquè ens sembla que és allà on havia de ser i tenia més sentit que hi fos, i una petita part, la que feia més referència doncs, al centre d'estudis, patrimoni molt banyolí, molt vinculat a Banyoles, doncs s'ha quedat al centre. I en el futur, bona part d'aquest arxiu doncs, va a l'arxiu municipal. Per tant, d'alguna manera, en el futur, doncs, aquest serà el seu destí. Amb aquesta nova incorporació, el Centre d'Estudis rep documentació relativa a temes de patrimoni de ciutat, com el Rex i la Farga, del moviment artístic local Grup TIN i del procés polític, en aquest cas de la plataforma progressista. Per la seva banda, l'Arxiu Històric de la Demarcació de Girona del COAC augmenta el volum de fons custodiats, els quals permeten conèixer i tenir una visió més completa de l'arquitectura catalana del nostre segle. El seu president, Marc Riera, destacava que el fons de Jeroni Moner servirà per posar en valor la persona i la tasca feta per l'arquitecte. Per tant, jo crec que tot aquest arxiu de l'arxiu Moner, doncs, el que pretenem des del col·legi, a part de complementar el fons d'arxiu d'aquests 50 anys que estàvem explicant, és poder difondre la seva obra i, per tant, que la gent pugui veure aquesta etapa de la vida de Noni en el qual ha construït la nostra ciutat, o part de la nostra ciutat, i per tant que ens el sentim molt, molt nostre. No? Per últim, Dolors Bramont, esposa de Jeroni Moner, es mostrava satisfeta per l'acord, desmarcant-se del trist paper que sovint han jugat les vídues a Catalunya pel que fa a la preservació del patrimoni. A mi només em queda agrair que us ho quedeu, perquè jo ho conservaria, però després les viudes, jo no és el cas, les viudes fan molt mal. Han fet molt mal històricament a Catalunya, el paper de la viuda queda molt mal posat, perquè de seguida volen fer endreça. Ja veieu que no parlo en primera persona perquè ni em considero viuda ni faig endreces d'aquest tipus. Per tant, endreceu-ho vosaltres. Jeroni Moner es va formar a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, a la qual va obtenir el títol d'arquitecte el 1968. 3 anys més tard, s'instal·lava a Banyoles, on va crear el seu propi estudi. A part de la tasca professional com a arquitecte, també va participar de manera molt activa a la vida cultural i política gironina, així com en l'estudi i la defensa de l'urbanisme, el patrimoni arquitectònic i paisatgístic de casa nostra.